Vinga, som-hi. Dos paraules. Feliços de ser aquí amb vosaltres. Bueno, bona nit a tots. Això era un repte i l'hem aconseguit, però ha estat tot gràcies a vosaltres que us heu brindat a venir tots aquí amb molta energia i molta marxa. I bueno, aquí estem en representació de tots vosaltres, no? Perquè això no es fa cada dia. Bueno, gràcies per venir, ja està. Vinga, som-hi, i ara no tinc aquí els noms, que facin el favor de pujar tots els membres de la comissió de la festa, encara que no els hagi dit amb aquest paper. Pugeu aquí a darrere d'aquest pastís. Tots els membres de la comissió de la festa, vosaltres sabeu qui sou. Pugeu, perquè estem molt agraïts. Paco, Marcelo, Aina Casanova, Sergi Ortega, en Bernabó... No sé si em deixo algú, segurament... La Maribel Díaz, on està el laboratori? La Laura Dilme... És que són molts i no me'n recordo de tots, eh? Però vosaltres ja sabeu qui sou. La Núria Rigai, que està repetint pulseres tota la setmana. Núria Rigai, puja aquí dalt. La Núria Paràs, la Laura Roca, la Maria Manyes, tots els dels centres, la Laura García. La Montse Vinyals, que també pugi, que ha pringat. En Fuente. L'Eulàlia Armengol, que no sé si ha vingut, no l'he vist en tota la nit. A l'Albert Mañé, que no sé qui és, però bueno, que pugi, no ha vingut. Ni la Cristel González, que també han estat molt implicats, però no hi són, però bueno, han col·laborat. La Mañes, ja, la Mañes no està aquí. La Mañes s'està preparant pel Got Talent. Cris, para, un minuto. Esta fiesta se ha hecho gracias al gran trabajo de Cristina. ¡No! ¡Y la Laura Andrés! ¡La Laura Andrés, que me ha ayudado un montón! ¡Tothom! ¡Tots per estar aquí!